Hola, hi ha una pregunta que es repeteix cada any, just quan s'acosta un concert. Una pregunta senzilla, feta amb tota la bona intenció del món. Què me he de posar per al concert, profe? I sempre responc el mateix. No perquè no tingui una altra resposta, sinó perquè és exactament la que vull donar. Posa't el que vulguis. Ho dic així, tal qual, i cada vegada que ho dic, sé que no estic responent només a una qüestió pràctica. En realitat, estic parlant d'alguna cosa molt més profunda. Mai he cregut en la uniformitat. Mai he imposat una estètica comuna. No perquè no m'importi com es veu un escenari, sinó perquè m'importa molt qui hi ha a sobre. Cada alumne és diferent. Cada procés és diferent. Cada persona viu la música des d'un lloc propi. I com en qualsevol activitat de la vida, que inclou, esclar, la música, un projecte educatiu i humà no es construeix demanant que tothom s'assembli. No es construeix esborrant les diferències perquè tot encaixi. Al contrari, funciona quan cada persona pot ser qui és, quan no se li demana que s'amagui, que es dissimuli o que encaixi a la força. Quan se li ofereix un espai segur per expressar-se, aprendre i compartir. Això és el que durant aquests 15 anys he intentat cuidar aquí. No sempre encertant, no sempre sabent qui era el millor camí, però sí amb una convicció molt clara. L'educació no va d'uniformar, sinó d'acompanyar. Acompanyar ritmes diferents, acompanyar sensibilitats diferents, acompanyar maneres diferents d'estar al món. I des d'aquí neix també el sentit d'aquests concerts. Els concerts solidaris celebren enguany la seva 15a edició consecutiva, consolidant un projecte musical i educatiu basat en la participació, el compromís i la solidaritat. Del 9 al 14 de febrer de 2026, a les 18 hores, l'alumnat compartirà el seu treball artístic en concerts oberts a tota la comunitat, amb entrada lliure i aportació voluntària, destinada íntegrament a l'ONG Alegria Sin Fronteres. Però més enllà de dates i horaris, per mi aquests concerts representen alguna cosa molt més profunda. Representen la idea que la música pot ser un acte de generositat, que l'esforç individual es pot posar al servei dels altres, que aprendre no és només millorar tècnicament, sinó créixer com a persones. Vivim en una societat que empeny constantment cap a la comparació, la competència, el poder i els diners. Una societat que sembla dir-nos que cal destacar, imposar-se, arribar abans que els altres i, sincerament, jo no entenc la vida des d'aquí. Crec en el respecte pel nostre entorn i en la igualtat entre els éssers humans. Crec que ningú val més que ningú. Crec que no cal semblar-nos per respectar-nos ni competir per tenir un lloc. La música, quan és honesta, ens ho recorda constantment. Que ningú sona sol, que l'equilibri neix de l'escolta, que l'harmonia no és que tothom faci el mateix, sinó que cadascú aporti el que és. I si avui vull insistir en alguna cosa, és en la importància de la participació, no com una obligació, sinó com una elecció conscient. Sé que el que fem no canvia el món. Sé que és només un gest petit, un gra de sorra enmig del desert. Però també sé que sense aquests petits gestos no es construeix res. Per això la vostra presència importa, la vostra participació importa, perquè gràcies a ella continuem donant suport a persones que ho necessiten,
d'una manera modesta, honesta i constant. Gràcies per ser aquí, gràcies per participar i gràcies per continuar demostrant que la música, quan es comparteix, també cuida. Gràcies.